Què creu? Aguanta, Pep? Aguantarà tota la pinya. I si aguanta tota la pinya, evidentment el forro s'ha de comptar amb una pinya que sigui molt sòlida. I a més, perquè encara vostès si volen riure, doncs poden riure a segons quins indrets, entre els castellers que van entre les dues rengles, entre aquestes dues creus, n'hi diuen formatgets. Formatgets, sí, perquè queden col·locats com autèntics formatgets. Exacte. I això és molt bé amb la imatge que hem tingut ara de la pinya des de dalt, no? Exacte, sí senyor. Tenim ja els homes que estaran tocant el els segons, en aquest cas, les crosses i els homes de darrere. Veiem que el primeres mans i el vent també estan pujant, les primeres mans al darrere. Tenen unes grans ganes de fer-la, aquesta dona. I vostè no? Jo també, home. Doncs si els velodiments que ens estan mirant a casa també. I l'Eloi? Tots. També? Tenim moltes ganes i des d'aquí donem el nostre speech perquè els bordegassos de nou avui facin aquesta torre de 8, que seria el tercer folre ja que ens han ofert els bordegassos. Recordem-ho, el primer intent en quarts l'han desmuntat, però no es pot dir intent. Després sí, amb dosos ja sonant les gralles han desmuntat la torre de 8 i ara veurem què passa. El tercer diu que pot anar a la vençuda, doncs a veure si és veritat. A veure si és veritat, molt bé, les ganes hi són, almenys les ganes per part de Canal Blau Televisió, que els estem oferint aquesta diada en directe, des de la plaça de la Vila de Vilafranca. Veiem ja ara que comença a pujar... Joan, Vilanova. Perdó, Vilanova. Què devia estar pensant ara jo? Què devia estar pensant? Joan, un lapsus. Sí, aquells lapsus que estem quan se fan les coses en directe i no estan escrites. Potser et ve bé la memòria la diada de Sant Fèlix de fa un parell de temporades, que també vas tindre que suspendre l'entremig per problemes de temps. I aguantar una retransmissió una hora perquè plovia i no sabíem què explicar. Exactament. Va ser molt fort, també. Va ser l'any de la pluja? Sí, va aparèixer la pluja, va marxar la pluja, vam estar una hora de suspesa l'actuació i va començar. Centrem-nos amb aquest dos, que ha de ser important, ha de ser molt important. Tenim els quarts col·locats, sembla que hi hagi algun dubte. No n'hi ha d'haver de dubtes, no n'hi ha d'haver. Vinga, nanos, home, vinga, va, que ho teniu a la butxaca. Que ho podeu fer? A veure si la tercera va la vençuda, sonen les gralles, de moment intent, el segon intent, el primer desmuntat dels bordegassos, que han patit una forta revincada, que l'han pogut salvar, que no han caigut, i potser per aquest motiu s'atreveixen en tercera ocasió a muntar aquest folre, i a veure si la tercera va la vençuda, i podem dir que la colla dels bordegassos Vilanova obre un nou capítol castellà a la ciutat de Vilanova i la Geltrú, amb aquesta torre de 8 en folre. Veurem com va, de moment sembla ser que va una mica millor, s'ha girat potser un pèl, però en principi ja... S'ha de sentar, s'hauria de sentar. Ara s'hauria de sentar, exactament. S'hauria de sentar, el folre hauria de treballar còmode, veiem que les primeres mans que dosos s'han col·locats, de moment estan molt millor que abans. L'enxaneta massa avall, no pot tardar tant, veurem què passa, de moment està molt millor que abans. Atenció perquè està a punt de col·locar-se l'aixecador. De moment s'està col·locant l'aixecador, l'estan parant bé, veurem què passa, senyors, veurem què passa. Vinga, no miris avall, tira amunt, Fanieta pel mig, tira amunt, ara no pot fallar això, nena, tira amunt, que la teniu bé, que esteu a un pas de parar-la, pareu-la, que està a un pas de carregar-se. Torre de 8 carregada, torre de 8 carregada, sí senyor, Canal Blau Televisió ens ha l'oferta en directe, torre de 8 carregada de la mà dels bordegassos de Vilanova. Carregat per part dels bordegassos de Vilanova i s'ha demostrat una vegada més amb aquestes imatges que els castells tenen una durada, s'ha anat un xic lent a la construcció d'aquest castell, s'ha patit un xic massa des del bon començament, però tot i així 2 de 8 en folre carregat per part dels bordegassos de Vilanova, que ve després de la torre número 100 dels castellers de Vilafranca. Feia dies que vivia angoixat, però avui això ja no compta, avui hem de rebentar, perquè avui hem fet la torre. Avui de 8 hem fet la torre. Avui de 8 hem fet la torre. Avui de 8 hem fet la torre, bordegassos endavant. Avui de 8 hem fet la torre. M3 algú a la porta ha trucat. No pateixis, són un grup de castellers. Diuen que avui han fet la torre, que els donem un parell d'anys per encaure les corones als titans. Avui de 8 hem fet la torre. Avui de 8 hem fet la torre. Avui de 8 hem fet la torre, bordegassos endavant. Avui de 8 hem fet la torre. Aquesta gent ha fet història.
Torre de 8 dels bordegassos de Vilanova i ara la cançó de la Torre de 8 d'uns grup de als bord amb gasos. Torre de 8, sens dubte. La portada dels dos setmanaris serà la Torre de 8 amb folre. Hem vist imatges d'un casteller d'aquells que, Déu-n'hi-do, avui també s'ha posat la camisa. Aquestes cares ho expliquen tot. Aquestes cares de veritat ho expliquen tot. Aquest esforç que fan els castellers, aquesta alegria, aquesta comunió que hi ha entre tots els castellers, siguin de la ideologia que siguin, tinguin l'alçada que tinguin i l'edat que tinguin. És que per sobre de tot està el castell. Torre de 8, eh? Sí, sí, Torre de 8, i creguin-s'ho, és Torre de 8. Quins ho has dit, Pep? Déu meu, quan vam començar nosaltres.